A la Garriga tenim constància de grups excursionistes organitzats des de fa molts anys, però potser l'antecedent més reeixit va ser el grup excursionista garriguenc l'any 1954. Tot i així, no va ser fins l'any 1976 que neix el Centre Excursionista Garriguenc. El centre es forma amb la intenció d'integrar dins de l'entitat tots els aficionats a la muntanya, millorar i protegir l'entorn natural, així com testimoniar reconeixement a mossèn Jaume Oliveres, garriguenc i pioner de l'excursionisme català. En els seus inicis es forma la secció de muntanya, organitzant excursions al Pirineu i al Prepirineu, així com alguna campanya d'estiu als Alps. Al mateix temps s'inicia l'emblemàtica travessa Viladrau-la Garriga i la marxa social de la regularitat. Altres seccions també comencen a prendre força, com la secció de l'esquí, contribuint a fer difusió d'aquest esport entre els socis mitjançant sortides a la Molina i en diverses projeccions. La secció d'escalada també s'inicia en aquest moment, fent sortides als Pirineus o als Alps, així com també pràctiques al Sot del Bac, al Sot de la Guillota o al Folló. Amb el temps s'incorporen noves seccions i noves activitats. Ja al setembre de 1979, per exemple, trobem una secció dedicada a la mainada i al jovent. Mica en mica s'incorporen altres activitats, les quals formaran part del calendari d'activitats de l'entitat, com la portada del pessebre, els focs de Sant Joan i la diada del centre, entre d'altres. Pel que fa a les marxes i travesses, la Garriga-Montserrat, Turó de l'Home a la Garriga o el PR33 s'incorporen més tard. El centre comença a fer-se gran. L'any 1986 s'arriba al 10è aniversari, l'esforç per tal de consolidar l'entitat i comença a veure els primers resultats. Passen els anys i amb més experiència, socis del centre organitzen diverses expedicions com el Kilimanjaro, la Concau, el Gran Atlas, Yosemite, entre d'altres. Al juliol del 1989 s'enceta una etapa en què l'entitat serà regida per una junta gestora, però segueixen creant-se noves seccions com la de mountain bike, la secció de senders o la colla Som-hi Som-hi, i s'inicia també l'activitat d'escalada al Campanar de la Garriga pels volts de la festa major del poble. El juliol de 1993 s'elegeix com a nou president Manel Mas i es posa al front de l'entitat. L'any 1996 s'arriba al 20è aniversari, coincidint que el butlletí amb el qual ha permès fins aleshores la difusió de les activitats del Centre Excursionista Garriguenc, que arriba al número 100. El juliol de 1997 s'elegeix una nova junta, presidida en aquest cas per en Josep Casanovas. És un moment on la secció d'escalada pren força amb l'obertura de noves vies i un rocòdrom més complet. A l'octubre de 1998 l'entitat presenta el llibre Excursions pels voltants de la Garriga i la reedició de l'obra Els llamps de la maleïda, de mossèn Jaume Oliveres. Al gener de 1992 van iniciar, fruit de les inquietuds d'alguns socis, el primer GR amb la colla Som-hi Som-hi. Actualment, aquesta secció ja han recorregut més de 10.000 quilòmetres arreu del nostre país. Actualment l'organització de la colla està formada per persones que voluntàriament participen durant un temps determinat en l'elecció del recorregut, repartició dels trams, el seu seguiment i la col·laboració el dia de la sortida. Fins aquí la història, ara ens cal plantejar el futur amb optimisme. El centre gaudeix de bona salut i tenim molt de camí per fer. Si vols ser-ne protagonista, vine al centre, participa i fes-te'n soci. L'associació Caminants va començar a la tardor del 2004, quan un reduït nombre de senyors que es van jubilar van tenir la necessitat, d'anar a caminar, anar a buscar bolets per conèixer més aviat, en principi, els raconets de per aquí, de la comarca. A poc el grup es va anar augmentant, ja no anàvem amb un cotxe sol, sinó que 2 o 3, i s'han anat fent més coses. Això, com per exemple la volta al Montseny, seguint el camí català, sortint de la Garriga i donar la volta per Arbúcies, Viladrau, Vic, tornar a arribar a la Garriga. Després, a continuació, es va fer la Garriga-Montserrat per etapes. A continuació es va fer
Carbó. També s'ha fet la travessa de les Guilleries, per les Guilleries d'Arbúcies a Santa Coloma de Farners. Després es va fer Montserrat-Poblet, això sempre per etapes, i aquestes rutes ja parlo de que es feien amb autocar. I després d'aquest estem fent actualment de la Tour de Querol a la plaça Catalunya, d'estació a estació, amb el mitjà de transport al tren. Bé, com ja sabeu, enguany som una junta nova, amb moltes ganes de fer coses, i per ara el que estem intentant és donar continuïtat i potenciar les activitats clàssiques d'aquest centre i alhora poder oferir un espai a totes aquelles persones de la Garriga interessades en el tema excursionisme i natura. Com ja sabeu, estem oberts els dimarts de 8 a 10 i els divendres de 9 a 11, perquè pugueu venir a apuntar-vos a les nostres activitats i si teniu alguna inquietud o algun interès, podeu venir també i fer-nos-ho saber i nosaltres de cares a l'any que ve o de cares a tot l'any estem molt ben disposats a qualsevol activitat i qualsevol idea. Des del Centre Excursionista estem molt il·lusionats amb diversos projectes. Un d'ells és fer un curs d'escalada aquí a la Garriga, perquè creiem que hi ha molta demanda d'aquest esport i la veritat és que ens fa molta il·lusió a tots dur a terme i ajudar la gent que s'inicia en aquest esport i que el gaudeixi. D'altra banda, també tenim ganes d'oferir noves seccions, com per exemple la secció de familiar, de fer sortides en família, que creiem que pot ser molt gratificant per tothom. Llavors aquesta secció també tindria l'oportunitat de venir aquí, de consultar guies, de consultar gent que porta molt temps fent senderisme i fent muntanya i també consultar tot l'arxiu que tenim a la biblioteca del centre i evidentment les portes estan obertes per qui tingui ganes de ser el protagonista de participar en aquests projectes. Començar a escalar perquè un estiu, quan tenia 17 anys, volíem anar a fer la Maladeta i ens va semblar que havíem d'escalar i no ho havíem fet mai. I vam pensar que havíem d'aprendre a escalar per poder fer la Maladeta. Total que amb en Francis ens vam anar engrescant, vam començar a anar al centre, perquè nosaltres érem del Cau, vam començar a anar al centre, allà vam trobar en Quim Serra, en Jordi Basset, que eren gent que practicava l'escalada, i allà vam començar a formar una mica nosaltres, bastant autodidactes de totes maneres, perquè no es feien cursos en aquella època. Després, com que era monitor d'en Miquel, d'en Jordi Costa, d'en Epi, de gent, de l'Albert Roca, ens vam anar trobant per fer un grup de muntanya i llavors aquest grup, al final vam integrar-lo en el centre i aquí una mica va néixer la secció d'escalada, el que ara coneixem com la secció d'escalada. A veure, l'escalada t'aporta moltes coses, a part de ser un estil de vida, perquè el que comporta anar a practicar l'escalada comporta viatge en llocs remots, en llocs de muntanya, en llocs d'arreu que ningú coneix, que només hi ha parets, molt contacte amb la natura,
esport. En quant a l'esport físic, comporta tenir elasticitat, força als braços, força a les cames, tenir resistència. És un esport molt complet. A veure, a la Garriga hi ha un rocòdrom, i aquest rocòdrom està dins el pavelló de Can Violí. El pavelló de Can Violí és de l'Ajuntament. L'únic que s'ha de fer per accedir a aquest rocòdrom és apuntar-se al centre excursionista i estar federat. Després la gent té accés cada dia perquè aquest pavelló sempre està obert i en el rocòdrom sempre es pot accedir. Però les dues condicions és aquesta, la d'estar federat i ser del centre excursionista. Quan una escala, abans sí que la gent et portava a la roca, però avui dia sempre tothom comença aquí amb un rocòdrom, que tot és més amable i aquí doncs, és menys perillós. I llavors sí que penso que per poder escalar és imprescindible apartar el rocòdrom, i com que a la Garriga, precisament, per poder venir aquí has de ser soci del centre i has d'estar federat, doncs els diria que vinguessin al centre excursionista, evidentment per escalar, i que no només fos un motiu el fet de venir aquí, sinó que s'integressin evidentment en el grup, perquè es fan moltes altres coses que són interessants i que també es poden combinar amb l'escalada. Els escaladors sempre van o 2 en 2 o 3 en 3, perquè amb una paret més gent ja és complicat, i llavors doncs sempre anem això, 2 en 2. Llavors sí que hem procurat que un parell de cops l'any ens trobem tots per poder fer una sortida comú, el campanar, que també ens uneix molt, el que era la tirolina que fèiem a Sant Cristòfol també ens unia molt com a secció. Llavors dic que a la secció no hem fet grans escalades, exceptuant Miquel, que va obrir una via al Pakistan, no? Però, penso que com a amistat o com a gent que hem anat fent coses, crec que sí que és una secció que funcionem en aquest aspecte. Des de la part administrativa, en Jaume i en Jordi us diem que el centre també requereix d'una sèrie de feines que malauradament les ha de fer algú. Així doncs, ens agradaria que seguíssiu confiant en nosaltres, que vingueu al centre i que us hi sentiu molt vinculats. El centre és dels socis. Nosaltres ens en cuidem de la part dels diners, de les despeses, dels ingressos, i procurar no gastar massa i que vingueu i sigueu socis, que com més serem, millor pel centre. La travessa Vilanova de la Garriga és una caminada d'uns 32 quilòmetres que ens travessa el Parc del Montseny i el Preparc, que ens arriba fins aquí a la Garriga. L'important d'aquesta travessa, a part del paisatge, és com un mirador.
quan estem al Pla de la Calma tenim 9 quilòmetres i mig d'admirar el que tenim al nostre voltant, començant des de Montserrat, a la Serra de l'Obac, Sant Llorenç dels Munts, el Turó de l'Home, Matagalls, el Pirineu i fins i tot quasi fins a Mart. Aquesta és una de les joies, diguéssim, que té la travessa Vilanova de la Garriga. Els inicis del Som-hi fa 26 anys que es van iniciar per part del centre excursionista. Amb el primer trajecte eren 40 persones, dels quals actualment només en queden 3 que els seguim, que és el Fons Costaner Negre, que va ser una iniciativa seva, el Quintana, José María Quintana i jo mateix, i vam començar de Sitges a Canet, passant pel Montseny, el GR5, si malament no recordo, i actualment estem fent els diferents GRs, estem repetint per segon cop el GR92, en aquests moments estem fent de Garraf a Sitges i fem 10 cops a l'any, cada darrer diumenge de mes, i uns trams entre 15 i 20 quilòmetres. Actualment estem fent el GR unes 35, entre 35 i 40 persones. Portem 4.250 quilòmetres en aquests moments, en tots aquests 26 anys, només del GR. Hem recorregut tota Catalunya, de dalt a baix, esquerra a dreta, en perpendicular, de tota manera. Normalment a l'estiu se solen fer algun cim emblemàtic, com pot ser la Pica, pot ser el Canigó, pot ser el Carlit, pot ser la Serra d'en Gígel, la Gallina Pelada, Pedraforca. Sempre es va variant una mica. A l'hivern se fan un altre tipus d'activitats sobre el Pirineu, com pot ser raquetes, el lloc depèn molt d'on està la neu. No és normal trobar, per exemple, la Collada. Aquest any vam fer anar a la Creu de Mallans. Normalment, fa 2 anys, vam anar a la Guils Fontanera. Clar, depèn d'on estigui la neu. També es fa una sortida a un cim en grampons, però sigui hivern o sigui estiu, has de gaudir del Pirineu. Ara hem començat una part del GR11, del qual l'hem batejat com GR11 català, que comença al Cap de Creus i acabarà a la vall de Conangles. L'avantatge que té el GR11 és que te la pots fer una mica a la teva mida, les etapes, aunque n'hi ha unes que ja són oficials per la FEC. En aquest cas l'hem adaptat que te pugui vindre un servei d'autocar a recollir i a portar i a recollir, millor dit, ja que això te permet fer-lo un cop al mes i no seguides, i fer acampades lliures com a vegades t'obliga a fer el GR11. Sempre n'hi ha grups més baixos de nivell o més alts, depèn del que vulguis fer, sigui sessió de caminants, som-hi, GR11 o sortides al Pirineu, de les quals són en paraules majors, no és només anar a fer una volta al voltant de la Garriga. El muntanyisme, l'excursionisme, a part de tenir la vessant més esportista, de fer escalada, de fer cims, de fer alpinisme, etc., també té una vessant cultural que no ens hem d'oblidar. De fet, les primeres entitats excursionistes neixen d'aquest desig de conservar la llengua i conèixer el territori, no? Sobretot amb una forta vessant cultural. Aleshores, nosaltres aquí també volem que això quedi, que es vegi, no? Per tant, intentem també, a part de fer excursions per la muntanya, a part de totes les seccions que tenim dedicades a
l'excursionisme com a esport com a tal, també tenim la vessant cultural fent festes com la Castanyada, fent la Flama del Canigó, tenim a vegades exposicions de fotografia, totes relacionades amb la literatura de muntanya o amb aspectes relacionats amb la muntanya, que també és molt important i és un punt que també intentem tenir en compte. Bé, soc soci del centre des de l'inici d'aquesta entitat. Llavors, doncs, sempre he col·laborat amb el centre excursionista i últimament, els últims anys, em vaig posar a cuidar-me de preparar l'anada a buscar la Flama del Canigó. Llavors, la Flama del Canigó, el Foc de Sant Joan, què és? Doncs és la festa nacional dels Països Catalans, importantíssim. Llavors, la qüestió, això, el centre excursionista organitza any rere any l'anada a buscar d'aquesta flama a Coll d'Ares. I a Coll d'Ares anem a buscar la flama, però la rebem dels germans de la Catalunya Nord, que ens la pugen directament des del Foc del Canigó. Jo diria que la Flama del Canigó és aquella llum que no s'apaga mai, és aquella llum de l'esperança.